que ara mateix descobrirem quina història s'amaga sota la data d'avui. A l'home dels nassos! A l'home dels nassos! A l'home dels nassos! L'home dels nassos? Nassos? Quants nassos veieu que té aquest home? Un, oi? Doncs jo cada any, més ben dit, cada 31 de desembre, caic de 4 potes a la mateixa broma. Algú em diu, Llaminer, surt al carrer a veure si veus l'home dels nassos, com és el dia que surt a passejar. I jo, i com és aquest home? I em diuen, és un home que té tants nassos com dies té l'any. Aleshores, jo començo a voltar com un ximplet pels carrers buscant un home amb la cara plena de nassos. Si l'any té 365 dies, aquest home ha de tenir 365 nassos. Fins que al final algú em diu que no saps que avui és l'últim dia de l'any. I jo, i? Doncs que l'any només li queda un dia. Per tant, l'home dels nassos només té un nas. Ui, què t'has fet? És hora de tornar cap a dins. Aviat serà l'hora de sopar i encara m'haig de rentar les mans.